Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui estem aquí a Tarragona, a la plaça del Fòrum, però hem vingut aquí a parlar de dues coses, de vins i de català, de llengua. Així que, bueno, estem aquí amb el Pol Alutja, és enòleg i creador de contingut a les xarxes socials, i és que recentment el Pol ha guanyat un premi, una beca, que concedeix la Generalitat de Catalunya i que ha donat a diversos influencers o creadors de continguts que fan ús del català a les xarxes socials. Bona tarda, Pol, explica'ns una mica com ha sigut aquesta beca, com ha sigut rebre-la. Rebre-la ha sigut una passada, o sigui, ha sigut com un... Vale, almenys el projecte sembla que està tirant bé i que té la certa mirada o certa mirada des de la Generalitat que val la pena preservar, no? I la veritat és que va ser una alegria rebre-la perquè al final són uns diners que van molt bé, tant per crear contingut com perquè el projecte segueixi en marxa. I bueno, bàsicament, la meva presentació és per fer nou continguts, o sigui, al final el que et donen és uns diners perquè tu facis nou vídeos a YouTube de més de 5 minuts, etc. Hi ha com unes clàusules, uns objectius. I al final doncs, el que faré jo és parlar de les 12 denominacions d'origen de Catalunya, que tenim 12, amb 9 vídeos espero fer-n'hi 9, intentaré fer-n'hi els 3 més doncs, després, però doncs, aniré fent aquest tema. I ja està, llavors la beca de moment és per aquest tema de contingut. Presentes un projecte i et donen els diners perquè facis aquest projecte de vídeos parlant de cultura, hi ha gent que parla d'informàtica, hi ha gent que parla de jocs d'ordinador, hi ha gent que parla d'ell mateix, hi ha de tot, una mica. Al nivell influencer hi havia molts influencers famosos, i clar, jo, hòstia, quan m'van donar la beca i estava rodejat d'aquesta gent, va ser un hola, què tal? Ei, jo sóc nou, però bueno. Però molt bé, la veritat és que molt content i amb ganes de fotre-li a partir del 2025, ara al gener. I la veritat és que tinc moltes ganes de començar amb tot aquest tema dels vídeos, perquè intentaré lligar tots els cellers, denominacions d'origen, no que surtin, perquè no es pot fer publicitat, però sí que tinc una certa visió de cada DO és la gent, és la tradició, és la història, és la cultura, i treure una mica tot això lligat amb tot el que nosaltres fem des de Roma de Vi. Que aquí està tot el projecte més lligat a deslligar, bàsicament, el vi d'aquest postureig, aquest elitisme que hi ha, i donar-li una visió més jove, més tranquil·la, més desenfadada, i sé que el vi és per tothom. Saps? Ja està. Clar, ahir és on volia anar jo ara. Sí. Què fas a les xarxes socials? Per què t'han donat aquesta beca? Parles de vi, evidentment, ho fas en català, però què fas a les xarxes socials si et seguim? Què és el que podem veure a les teves xarxes? A les xarxes veureu que parlo de vi català, 100%, de les 12 denominacions d'origen d'aquí, i sobretot ho faig d'una manera que s'entenguin tots aquests conceptes, que si el boquet, que si la tanicitat, totes aquestes paraules estranyes, que tothom les sentim i ens diem, queden com, vale, molt bé, explicar-les de manera molt pròxima, molt fàcil, i sobretot deslligar, el que et deia, deslligar completament que el vi, és el que em deies tu al principi, que jo no n'entenc de vi, que no en sé. Ningú sap de cervesa, ningú sap de la Coca-Cola i tothom ens la prenem. Vale? I amb el vi, no sé per què, passa que ens pensem que n'hem de saber per aprendre'n, i és el contrari. El vi és per tothom, és per gaudir-lo, i Aroma, o sigui, el meu projecte homatal que es diu Aroma de Vi, ara en sortirà un de nou, que ja te'n parlaré després, Aroma de Vi, el logo és una M, però és una M que simbolitza una mica això que tenim aquí, que és el fòrum. Em vaig fixar en el fòrum romà de Tarragona, jo soc d'aquí de Tarragona tota la vida, i em vaig fixar en el de baix. I són tres voltes, que bàsicament el fòrum era el lloc social on es prenia vi a l'antiga Roma, també és una cosa lligada amb que jo soc de Tarragona i que la denominació més antiga de Catalunya també és Tarragona, però per mi era com donar la visió de el vi és social, és una cosa social, és una cosa que ens uneix, i a part, també el pilar del mig, no, si t'hi fixes amb el logo ja tot el passaré, si això, és com un raïmet, que per mi és el pilar central, que sense la cultura de vitivinícola que tenim aquí a Catalunya no aniríem enlloc. I vull donar una mica de visió a tot això perquè fa falta parlar de vi català. A part de parlar en català, fa falta parlar de vi català perquè hi ha moltes marques espanyoles que ens eclipsen moltíssim. Llavors això és una feina que tinc jo ara després de fer la carrera, després de veure tot com està, de dir, hòstia, m'agradaria, per les paraules, m'agradaria treure una miqueta aquest tema de donar una mica més de visibilitat al vi català, que s'està fent molta feina i hi ha molta gent que fa molt bé, la veritat, des de cellers, denominacions, d'origen, però també algo que tiri més endavant aquest projecte, aquests projectes més d'impulsar el vi català, per això em vaig ficar en aquest tema, bàsicament. Jo et volia preguntar perquè, clar, he estat fent una mica d'investigació i he llegit, clar, tu tenies la teva feina, treballaves després de la carrera, treballaves com a enòleg en un celler i no sé si d'un dia per a l'altre o no, però vas decidir deixar la teva feina i dedicar-te
a les xarxes socials a crear contingut i al teu projecte d'Aroma de Vi. Explica'm com va ser aquesta decisió, per què vas prendre aquesta decisió tan poc habitual, podríem dir. Sí, o sigui, vaig marxar de l'estabilitat, per dir-ho d'alguna manera, a tirar-me al ser autònom, a ser del club dels patidors, que li diuen. I, bueno, la veritat és que per mi ha sigut un gran què, o sigui, per mi era un objectiu. Sí que estava molt bé on treballava, tots els llocs on he treballat per moltes denominacions d'origen. He tocat Déu Empordà, Conca de Barberà, Tarragona i Montsant. I la veritat és que estava molt bé. No estava com a enòleg enòleg, que era el segon enòleg que es diu, que és el que està com la mà dreta de l'enòloga, en aquest cas. I la veritat és que estava molt bé, però bueno, necessitava com treure aquest neguit de parlar. A mi m'agrada molt parlar, es nota, suposo. I m'agrada molt comunicar, m'agrada molt apropar-me a la gent i necessitava treure-ho. I sí que ja vaig començar a treure el projecte mentre treballava, o sigui, anava com a la part, i el projecte bàsicament són tastos de vi. El que fa jo, el meu sostén, o sigui, la meva forma de guanyar-me la vida és fer tastos a domicili. O sigui, vaig a la casa de la gent i... Pues amb un preu bastant reduït del normal, faig un tas a casa seva amb els vins de proximitat, tot molt xulo, la veritat, i molt divertit perquè és com tot lligat amb un joc. I, clar, amb això vaig començar a fer una mica de divulgació, però, clar, no tenia el temps suficient. 8 hores a la feina, després arribes a la casa a les 6 de la tarda, treu el temps a les caps de setmana, era impossible. I al final vaig dir, cop de cap, és el moment, i vaig centrar a tope. Ara fa un anyet que ja va ser, va, pa'lante. I la veritat és que, o sigui, em pensava que em costaria una miqueta més tirar endavant i la veritat és que porto un any que, bé, no em queixo. O sigui, podria anar molt millor la cosa, per això trec altres projectes i tinc moltes més ganes, bueno, moltes més coses a fer, però la veritat és que ha tirat endavant i espero que tiri més endavant encara. Clar, i entenc que després d'aquesta aposta arriesgada, d'aquest any ja de feina, que ara et reconeguin amb aquesta beca, com deies, que també li han donat a, crec que eren a 23 creadors de contingut de tota Catalunya, que tu siguis un d'aquests, suposo que també és un reforç i que t'anima una mica a seguir i a seguir amb aquests projectes que deies que tens encara de futur més enllà d'aquest concret d'aquesta beca. O sigui, tot surt del mateix, eh? Però sí, quan me van donar la notícia, realment estava fora, realment estava de viatge, que vam fer un viatge amb la parella, xulo, low cost, però xulo, d'aquests de Sri Lanka i així. I la veritat és que estava allí i de sobte obro el wifi i m'arriba el missatge de que t'han donat la beca. I jo, uau, què? I clar, vaig veure la llista i érem 178 presentats. I vaig, hòstia, que el meu projecte, que no tinc tants seguidors, que clar, comparat amb l'altra gent que vaig veure que tenia 80.000 seguidors, 23.000, dius, hòstia, que jo en tinc 3.000. Com és que m'han donat a mi la beca? Doncs pues, entenc, aquí és quan me vaig ficar com la medalleta de dir, vale, el projecte té tirada, té un bon objectiu, té un bon nucli, per dir-ho així, un bon, no sé com dir-ho, sí, una bona peça central, i la veritat és que això és com m'ha donat més vida o més ganes de tirar endavant tot el que ve ara. Que ara per Nadal, ara ha de sortir aquesta setmana ja, que encara no ho tinc allò perquè sempre falten algunes peces, però aquesta setmana surt un projecte nou que es diu Jo porto el vi. Sí. Tenim exclusiva, eh? Sí, teniu exclusiva. Es diu Jo porto el vi, serà el mateix que fem amb un tast de vi a domicili, que és apropar vins de proximitat, de manera... com si fos un tast, o sigui, al final és un tast, apropar-ho directament a casa teva, ara que ve Nadal, pues portar-te 3 vins de proximitat que no es troben en botigues especialitzades, que també fan molt bé a la feina, però hi ha vins que no es coneixen, apropar aquests vins a les cases de la gent d'una manera divertida, més desenfadada, etc. Si em voleu començar a seguir, Jo porto el vi, seria perfecte. Molt bé, ja per acabar, Pol, et vaig a preguntar una cosa que potser et poso una mica en un compromís, però lligant amb això que deies del Nadal, que ara s'apropa i tal, recomana'm dos vins que sí o sí hem de tenir aquest Nadal a la taula. Tu mateix, tu ets expert. Vale, va, un blanc, et recomanaria el Terrat, no sé si el coneixes, de Mas Vicenç, és un celler d'aquí, ara ja no és de la Déu Tarragona, és de la província de Tarragona. Són uns cracs, han fet molt bon... O sigui, fan molt bé la feina, la veritat. I el vi al Terrat és d'aquests dolcets, afruitats, amb molt de caràcter. I si t'he de recomanar un vi negre... Hòstia, és complicat, perquè de vins negres... en tinc masses al cap. Però un que ara últimament m'ha arribat molt, sí que diràs, hòstia, vale, és el millor vi de Catalunya, vale? És el millor vi de Catalunya d'aquest any. Però m'ha arribat molt perquè és un projecte que has començat, el noi que va començar amb aquest vi és el 2022, o sigui, és relativament molt, molt jove, i ara, el 2024, ha guanyat el premi com a millor vi de Catalunya. O sigui, és com,
m'ha tret el sombrero. Ell és un viticultor de tota la vida de Porrera i la veritat és que ha tret un vinasso brutal. I no només el seu, o sigui, no només aquest, que és l'ànima de Cal Pagès, sinó tota la gamma que té de vins joves, el Coratge, crec que es diu, Coratge blanc i negre, són espectaculars. És un vi priorat, però jove, molt de caràcter, molt, molt, molt divertit. Si teniu l'oportunitat, agafeu-lo. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pol. Jo he de dir que ell no se'n recordarà segurament, però fa uns mesos en una roda de premsa que vam fer al Port de Tarragona d'un vi que havia estat 400 dies en unes àmfores sota el mar i tal, vaig coincidir amb el Pol, no vam parlar ni res, ell no se'n recordarà, i uns dies després, a mi a casa per la nit, mirant TikTok, em va sortir el TikTok que havia fet ell sobre aquesta roda de premsa i el vaig començar a seguir perquè vaig dir, ostres, que guai, no tinc ni idea de vins, però... Que guai, que atractiu i que xulo ho fa. I bueno, des de llavors que sàpigues que des de llavors et segueixo. Per algú serveix, almenys les xarxes, això està bé. Efectivament. Doncs re, això, moltes gràcies, Pol, pel teu temps. I re, a vosaltres ja sabeu, el podeu seguir a xarxes socials, @aromadevi, i gaudir dels seus tastos i bueno, del contingut que sobrevins. Ens veiem en la propera furgó. Adeu! Adeu.